haver una cosa que es coneix com UPR, que el problema que com que pot venir un professor convidat de fora o els alumnes estrangers, passa molt sovint, hi ha algú que no ho entengui, ja està, ja canviem i parlem en castellà. En canvi, tu vés a Finlàndia i ningú et pregunta si no ho entens, ja t'ho faràs. Ja t'ho faràs, ja aprendràs finès. I acabes utilitzant el castellà com a vehicular. Clar, i és el que dèiem, allò que sigui la llengua de prestigi, que ens ho creiem, però des del mateix púlpit de la universitat, per dir-ho amb una frase antiga, perquè és que si no... I que a més a més...